S'ha mirat, quina avui quin paellonet m'ha comprat així els alemans que diuen que això és paella, tak? Congelat que ve. Mira, di d'Espanya. Bé, això se fa, ja estic fent-ho, a veure el resultat. Això se fa en una sartén, tires mitja cullera d'oli, diu, si tires mig paquet, i d'una cullerada d'oli si tires de paquet sencer. Aixina que jo he tirat de mitja cullera d'oli. També diu que es pot fer al microondes. He dit, no seré tan mal feiner. I vaig a fer-ho a la paelleta, a veure qui és d'ahir, mireu. Veies tu, La paelleta està feta a pols, però... Mira això, que és pollastres, gambetes, arrosset, mira, pèsols, ahí n'hi ha pimentó, què més n'hi ha? Mejillonets. Veus quina pastre, Entonces jo dic, vaig a comprar-ho i a veure què castanyes és això, Això d'ahir no sé si serà zanahoria o què serà això. Mira, això pareix que s'hi ha peixat. A veure si no va ser... No, no és pollastre, això. Això és atún o jo què sé, un peix. Pensava que era pollastre i que ho havien mesclat tot ahir, però no. Vaig a tirar-ho i anem a provar-ho ja pràcticament. Mireu quina massa més asquerosa s'està fent així. A veure... Bé, doncs ja han passat els 10-12 minuts i fijeu-vos el que ha quedat així. Algú dirà, això què és dir del xino? ¿Tres delicias o algo? No, és paelló. És un paelló, que diuen ells. Paella, clàssica, Dir de València. Així que anem a veure si a pegar el provar. Suposo que moriré. Collons, collons. Que castanyes tenen, Que asquerositat. Ni un xino fa un empastre com estos, no res. Hay que menjar un tros de pa en allioli o algo, Di, tu, que asqueros. No esperava jo que fora tan fort, això. Mal feiners,